Entenem l'aula d'acollida com una eina per tal, sobretot, de poder-nos organitzar a nivell d'organització i a nivell metodològic. De fet, les aules d'acollida el que pretén, o així almenys nosaltres interpretem, és sobretot possibilitzar al màxim aquell nano nouvingut i poder-la atendre amb totes aquelles necessitats en què es presenta, amb una nova societat i amb una nova llengua. Per tant, les aules d'acollida entenem, i així ho expressem i ho treballem, perquè aquell alumnat que vingui, que arribi, primer de tot, se senti molt acollit, se senti estimat, se senti que aquí és volgut, perquè hi ha una part emocional que no hem d'oblidar mai. I després, al mateix temps, el segon gran objectiu, que és que Catalunya, com a tal, la llengua vehicular d'aquest país, en molts casos, és una llengua forana, molt llunyana a ells. I no és fàcil. I per tant hem de vetllar perquè aquestes criatures el més aviat possible adquireixin aquesta llengua per tal de començar tot el seu procés d'ensenyament-aprenentatge amb més garanties d'èxit. Nosaltres, els tutors d'aula d'acollida, normalment tenim un vincle més proper a l'alumne nouvingut perquè quan estan a dins del seu grup acostumen a ser grups força nombrosos, aleshores quan venen a nosaltres i nosaltres intentem treballar amb grups més reduïts. Aleshores això els fa que sentir-se ells més segurs i agafen aquest vincle de més proximitat, t'agafen més confiança, els agrada més aquesta relació tutor o mestre-nen i se senten més còmodes. Per mi l'aula d'acollida és una aula on après català i tot això. Jo, quan he vingut 2 anys abans a Catalunya, jo no sabia res de res, ni català ni castellà. No tenia ni amics ni amigues i ningú m'ajudava, però quan he vingut a l'aula d'acollida ja m'he après molt bé i ja faig 5è de primària i crec que ja estic preparat per anar a la classe. O sigui, aprengui la llengua, s'adapti a com funcionem aquí, a nivell global, no només de centre, sinó com a ciutadà, i que tingui un coneixement, que se senti còmode i que ja amb el nivell de llengua mínim que realment pugui anar adquirint i pugui fer totes les assignatures amb normalitat, al mateix nivell que qualsevol altre company. La normativa diuen que els alumnes és bo que assisteixin a lo que és educació física, a lo que és visual i plàstica, les assignatures que són més participatives i que no fa falta tant l'ús de la llengua per poder entendre els continguts. En aquestes assignatures els hi solem respectar força el seu horari. I llavors, a partir d'aquí, ja anem mirant els forats que tenim en l'horari i els anem traient sempre en packs de 3. Si a l'hora de castellà decidim que aquell alumne no vagi a l'aula ordinària, doncs les 3 hores de castellà les passarà totes 3 a l'aula d'acollida. Si el traiem de matemàtiques, les 3 hores de matemàtiques del seu grup classe sortirà a l'aula d'acollida. Però això en tots els cursos, des de primer fins a quart d'ESO. Si venen d'un país no massa de la Comunitat Europea, diria que són 24 mesos, al màxim que hi poden estar, estem parlant de màxims. Si és d'una cultura més llunyana o els casos d'alfabetització, sobretot, poden estar fins a 36 mesos. I després, a partir d'aquests números, que són orientatius, si un alumne és brillant i en 6 o 8 mesos ha adquirit ja tot el que havia d'adquirir i a més ho diu, és que ja està, és que ho entenc tot, perfecte, doncs ja pots anar, si feies 3 hores a l'aula d'acollida, 5 hores, ja pots anar a l'assignatura, per exemple, si no anava a català, doncs ja pots incorporar-te a català, que és el que queda, i ja està. L'incidència que pots tenir com a tutor a l'hora de treballar amb nens que no entenen l'idioma amb el que es parla a la classe es fa molt complicat. El fet que vagin unes hores a l'aula d'acollida fa que puguin agafar l'idioma més ràpid per poder estar a l'aula i entendre el que s'explica i el que es diu. Fem muralls i la nostra professora ens fa jocs, com el memory, tot això. És hort. El valor que té l'aula d'acollida és invalorable perquè els nanos poden estar. A ells els encanta vindre a l'aula d'acollida perquè allà se senten atesos, escoltats i que el professor l'atén i que li dona eines perquè ell pugui anar aprenent a poc i pugui sentir-se acollit.
Quan nosaltres els diem, mira, ja se t'està acabant el termini de l'aula d'acollida, tots et diuen, no, profe, una mica més, perquè ells se senten superacollits i superescoltats. Estic molt contenta en l'aula d'acollida, perquè aquí treballen i les professores estan tranquil·les. Clar, el fet de ser grups reduïts, Sí. ells això també els dona una seguretat a l'hora de parlar. Si m'equivoco, no hi ha ningú, no me diran res, perquè una altra por és quan ja comencen a parlar, és, clar, ells veuen, si estan dins del grup classe, que la resta parlen bé i s'expressen bé. I ells pensen, jo encara no m'expresso bé, no sé si ho diré bé, si ho diré malament, quina reacció tindran els companys. Quan estan allà a l'aula d'acollida, això no passa, són grups reduïts i ells s'expressen. Que m'equivoco, doncs no passa res. A mi m'agrada l'aula d'acollida perquè mentre aprenem, mentre juguem, no ens donem compte i aprenem a la vegada. Aula d'acollida és molt bona classe.